hem vingut en nom del foro i de l'Assemblea de Sant Agüir a fer-li entrega a l'alcalde d'un projecte zero en el que es proposa la protecció de l'Agüir i la restauració com una devesa semblant al que avui en dia podria ser la del Saler. No, esperem que ens l'agafi, que segurament ho haurà de fer per la pressió popular que avui tenim així, però bueno, és un mecanisme més per fer-li entendre que això no és un moviment partidista, sinó és un moviment polític organitzat, evidentment, perquè estem intentant que el mecanisme polític protegisca un espai que la gent de Gandia i de la comarca, inclús d'arreu del País Valencià, creient que s'estima i que vol protegida, no? Si ve que ens escoleu, que anem a diputar. Está en antes puede haber ofensas. No, ja van intentar també. No és que tots els que van estar van governar a les actes del fòrum. I el moviment ecologista sempre ha estat en contra de... No hay que tener por preguntar a la ciudadanía. La participació, també de respetar la legislació, Moltes gràcies. Gràcies per tu. Esperem que el govern de Gandia tinga suficient sensibilitat com per a admetre els dubtes que tenim sobre aquests projectes que presenta, perquè faria malbé els recursos naturals dels espais naturals que n'hi ha al voltant i que són tan interessants per al futur de Gandia, inclús també el futur econòmic i del sector del turisme de Gandia. He vingut ací amb els meus alumnes de segon curs de l'Escola del Teatre Serrano a manifestar-nos per a veure si l'alcalde de Gandia reflexiona i no fa res en l'Agüir. Ho deixa, que no es gaste diners, que no en tenim. Vull dir, que ho deixa com està. No fa falta tocar res. Es podria, jo què sé, vull dir, protegir molt millor i tot això de com està, però val la pena que no toca res. Que es preocupe per menjadors socials, que es preocupe per la gent que necessita protecció, que n'hi ha molta gent, molts vells en Gandia que estan desprotegits, molts xiquets que no mengen prou, hi ha moltíssimes coses que fer abans de l'Agüir, moltíssimes coses.